president, per totes aquelles famílies que avui s'han despertat de matinada amb un policia a casa seva, regint les seves coses, buscant urnes i paperetes. Aplaudeu-los! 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 Aquestes famílies i aquesta gent que encara tenen retinguda i detinguda durant hores i hores, aquesta gent són gent que estimen la democràcia, són gent que estimen el país, són gent que han treballat i s'hi han deixat la pell perquè tots nosaltres podem decidir ser una república més lliure, més digna i més justa. Aturem-nos a compte. I que els deixin tornar cap a casa, que els deixin tornar cap a casa. Llibertat, llibertat per tots aquells que han estat treballant, perquè aquí tots plegats votem per tenir un futur millor. Llibertat, i diem les cooperatives i les properes hores, que estan seguint tot el procés